Les fulles han estat cremades pel temps. Ja les últimes pengen de les branques entre cels de tardor. No sé si ha estat trist o mòrbidament encisador passejar per les voreres on es refugien les fulles grogues que han caigut. Busquen els racons que el sol acaricia. Allí descansen, però s'alça el vent i caminen costa amunt o costa avall. A vegades intenten volar com ocellets ferits. Estranyament van, com anava jo fa poc, amb les meves estimades dues crosses, bastant maldestres. Al compàs de volades afanyen la marxa amb els seus cossos malalts. Festonegen els carrers amb els seus cors ocres. Van i venen amb les seves vides nocturnes, ja cercant una altra aurora. Allà dalt, les seves germanes, amb les seves esgarrifances, reciten oracions, una brisa de llums. A l'entrada de l'hospital on acudeixo per recuperar-me, també s'amunteguen i amunteguen. Un incendi de súpliques. Només una fulla va aconseguir entrar i era la mateixa soledat en un passadís buit. M'agenollo amb esforç i l'agafo i la guardo a l'abric de la tardor. De tornada a casa hi ha un bosc per a ella. Es torna fulla entre altres fulles en el llibre de la vida.